Hola, queers de la ciència. Soc l'Òscar Nar Alemany Trado químic queer. i us parlaré de la ciència del mes de juliol amb un viatge a través del temps. Vaig dedicar una estona a fer aquesta animació i l'explotaré tant com vulgui. Science Queers. Sabeu quin va ser el primer animal que va existir a la Terra? Les esponges. I als que us agrada la ficció literària no us heu de preocupar, perquè els primers animals també van existir al mar, segons la Bíblia. El cas és que s'ha descrit el mecanisme pel qual les esponges capten el silici de l'aigua del mar per fer els seus ossos. Ho han publicat el Centre d'Estudis Avançats de Blanes del CSIC, l'Institut Bedford d'Oceanografia i el Museu d'Història Natural de Londres a Science Advances. Hi ha dos tipus de transport a través de la membrana cel·lular. Els canals passius, Passiu. pels quals el silici passa sense cap esforç, i el transport actiu, Actiu. forçat per unes proteïnes. Aquests canals transportadors existeixen també en humans, i és que tots els animals actuals som descendents de les esponges del passat. Aquí no coincideix amb la ficció literària. Aquest descobriment pot tenir aplicacions en microelectrònica i en regeneració òssia. Avancem una mica en el temps i connectem el silici amb els humans. S'han trobat figuretes de sílex en forma humana utilitzades en rituals funeraris a Jordània, al Neolític fa uns 9 o 10.000 anys. Ho publiquen 10 grups de recerca a institucions d'Espanya, França i el Regne Unit a Antiquity. Aquestes figuretes podrien ajudar a entendre els canvis culturals i artístics del Neolític, ja que abans es representaven principalment animals, i representar figures humanes eren molt poques excepcions. Les figuretes tenien diferents formes, probablement per representar diferents persones reals. Després els grecs i els romans van fer aquestes escultures per fer-nos creure que tothom estava quadrat i avui en dia a Grindr tothom vol cossos de gimnàs. I parlant de romans, l'expansió de l'imperi romà en la Mediterrània coincideix amb el període més càlid dels últims 2.000 anys. I la veritat és que no em sorprèn perquè... Sí, jo també sóc víctima de la cultura greco-romana. Ho han publicat la Facultat de Ciències de la Terra i el grup de Geociències Marines de la UB amb 4 entitats italianes. El Mediterrani és molt susceptible a canvis moderats en el clima, com aquella persona a la feina que canvia l'aire condicionat cada 2x3, i això pot influenciar les civilitzacions. Potser podríem aprofitar l'escalfament global ara per aconseguir la independència? I parlant de coses actuals, el principal gas contaminant de l'aire, el diòxid de nitrogen, es va reduir en un 62% a Madrid i en un 50% a Barcelona durant el confinament. Ho publica Josep Maria Baldasano de la UPC a Science of the Total Environment. En les condicions habituals, la meitat de la població de Barcelona s'exposa a nivells superiors als límits de l'Organització Mundial de la Salut. Ja és més que la proporció d'homes que tenen una segona cita amb mi. I això va causar 351 morts prematures al 2018. I el Pla de Zones de Baixes Emissions no arriba a reduir ni un terç de la reducció necessària. Que és molt més que la fracció d'homes que tenen una tercera cita amb mi. I encara que això pugui molestar a barceloninis de tota la vida i a pseudoburgesis d'aquí o d'importació, jo celebro l'eliminació de carrils de cotxe, que s'augmentin el carril bici i que es facin superilles. Però la pandèmia també té efectes negatius i contaminants. Augmenta la producció de plàstic per fer mascaretes, guants i equips de protecció individual. Augmenten els compostos tòxics i els gasos d'efecte hivernacle a causa del tractament d'aquests plàstics. En situació d'emergència, queden sense efecte algunes polítiques contra la contaminació per plàstics. Ho publiquen la Universitat d'Aveiro a Portugal, la Universitat de Dalhousie a Canadà i l'Institut Català de Recerca de l'Aigua a Science of the Total Environment. Al 2018, els plàstics d'un sol ús eren quasi la meitat de la contaminació per plàstics a tot el món. I aquest febrer, la producció de mascaretes a la Xina es va multiplicar per 4,5. És hora que l'administració espanyola faci una veritable transició i inverteixi en ciència i en solucions per al poble i al medi ambient. I que no permeti que el monarca virus condicioni les nostres llibertats i la nostra economia mentre ell és l'únic que pot escampar-se per tot el món i viatjar a països com la República Dominicana impunament.
Acabarem el viatge temporal d'avui mirant cap al futur. S'està investigant com situar els satèl·lits en òrbites molt baixes per obtenir diversos beneficis. És part del projecte europeu Discoverer, en el qual participen 9 institucions, inclosa la UPC. Normalment els satèl·lits se situen a l'òrbita geoestacionària, a 65.000 quilòmetres de la Terra. També es treballa sovint en òrbites baixes, a uns 2.000 quilòmetres de la Terra. Ara es vol situar els satèl·lits en òrbites molt baixes, entre 200 i 400 quilòmetres de la Terra. Avantatges? Els satèl·lits poden ser molt més petits, poden oferir millor resolució i el seu cost de llançament es redueix en un 10%. que és molt més que el percentatge d'homes que tenen una quarta cita amb mi mai no arriba a la quarta cita. Problemes? La lleugera atmosfera a aquella alçada ja ofereix resistència contra els satèl·lits i degrada els seus materials. I l'objectiu del projecte Discoverer. és solucionar aquests problemes. I el meu objectiu és editar tot això. I això, Quiz de la Ciència, ha estat la ciència del mes de juliol. Soc l'Òscar Arnal Alemany. Traduquimi queer. Que tingueu un bon agost. Science queers. S'han trobat figuretes... S'han trobat figuretes humanes S'han trobat figuretes de sílex en forma humana utilitzades en rituals funeraris. Fet.